Diuen que al poble de Planes, tal com la gent assegura, n'hi ha una dona encantada que encarna la natura. Si em presteu atenció i em voleu escoltar, el relat té una lliçó que ara vos vull cantar. La història relata, i la veritat pot ser, una senyora molt guapa li va eixir a un llenyater. Li va eixir a un llenyater. Li ensenya un collar de plata amb un diamant i un rubí. Què és el que vols, la joia, o t'estimes més a mi? O t'estimes més a mi? Cavaller pensatiu, palplantat davant la noia, opta per allò segur, li contesta que la joia. Diu la senyora indignada, sempre seràs desgraciat, en aquella penya tan alta tinc un palau encantat. Tinc un palau encantat. Si m'hagueres volgut a mi, haguera segut des dos la fortuna que n'hi ha allí. En amanecer l'aurora, damunt d'una aurora boreal, desapareix la senyora i el pobre es queda igual. Desapareix la senyora i el pobre es queda igual. Si us agrada la dita, no la tingueu per falòria, que del barran l'encantar és la verdadera història. No la tingueu per falòria,